Aleshores, quin consell donaries a actors que estan aquí, potser estan començant? Quin consell els donaries? Que feu el que més us diverteixi. O sigui, la cosa més boja, la cosa que amb el vostre íntim amic, amb la vostra íntima amiga, us partiu la caixa, feu-la. Compartiu-la, poseu-la per escrit. Treballeu amb el que més us diverteix. La cosa que més us agrada de sèrie, de pel·li, el xalat més xalat del Miguel Noguera de turno, que jo soc molt fan del Miguel Noguera, no? Que és un còmic que dibuixa. Heu de tenir referents, segur que els teniu, doncs feu allò, copieu. O sigui, deia el Picasso, els grans artistes copien, els genis plagien. És veritat, s'ha de plagiar, el Bardem també ho diu, que s'ha passat hores plagiant el De Niro i el Pacino. O sigui, jo tinc referents, Little Britain és un gran referent per mi, no? Els Monty Python, grans còmics, grans actors, grans actrius. Heu de copiar i fer el que més us diverteixi, perquè si comenceu fent el que creieu que agradarà, no. Jo me l'he fotut molts cops per fer coses que pensava que agradarien i no. Al final has de fer la teva bogeria.